algú es pot preguntar que per què fem una fira com aquesta, d'acord? I la idea és entendre que fa molts anys que l'oligarquia espanyola, representada tant per les empreses de l'IBEX 35, les del BOE, les del Palco, del Bernabéu, ha donat un sempre suport a l'estratègia repressiva de l'estat espanyol contra el poble català. I com a exemple, l'any 17 de l'octubre, algunes empreses ubicades a Catalunya van amenaçar de moure la seu social fora de Catalunya a causa de la imminent proclamació de la República Catalana. La immensa majoria d'aquestes empreses no varen marxar, tot i haver estat sotmeses a pressions econòmiques, polítiques i fins i tot coaccions directes d'algun rei espanyol. En canvi, les empreses que sí que van fer aquests trasllats, d'alguna manera, directa o indirectament, han col·laborat a donar un missatge de destrucció econòmica que no es correspon amb la realitat, perquè aquests moviments de seu social mai impliquen trasllats de llocs de feina ni impliquen canvis en el moviment d'instal·lacions, i finalment l'impacte en la recaptació dels impostos és mínima. Amb aquesta fira de consum estratègic volem ajudar a canviar els nostres hàbits i optar per aquelles empreses que no han fet política en contra del nostre dret a decidir, i en especial també aquelles empreses que plantegen valors empresarials més propers al model que voldríem de país, del país de la República Catalana, d'acord? Aleshores, aquest model estaria basat en la lluita contra els oligopolis, en la proximitat territorial, en les estructures cooperativistes, la responsabilitat social i la defensa mediambiental. En tot el territori nacional català s'estan fent fires com aquestes perquè formen part d'una campanya de l'Assemblea Nacional Catalana que vol potenciar el compromís dels consumidors, de nosaltres i de les empreses, i vinculada amb els valors republicans de respecte a decisions democràtiques i sempre sense ingerències polítiques. De fet, el que fem és buscar l'apoderament de la gent també en la presa de decisions sobre el consum quotidià de cada casa. Aquí en aquesta fira hi ha unes quantes empreses que us podran ajudar a prendre decisions sobre les necessitats diàries de llum, gas, aigua, telèfon, dades, inclús assegurances. I són aquí perquè aquestes empreses donen importància al respecte al medi ambient, al cooperativisme, a l'economia circular, que ho hem estat parlant aquest matí, a la responsabilitat social, també l'adopció de la tecnologia 4.0, que hem parlat abans de dinar, i també el respecte a la promoció de la llengua catalana, com no podia ser d'altra manera, perquè és un fet indestriable del nostre país.